Bona tarda. Molt honorable president Pere Aragonès i Garcia, expresidents del Consell, autoritats, senyores i senyors, moltes gràcies per la seva assistència. Gràcies per participar en aquest acte de celebració del 20è aniversari d'una institució pública al servei de la ciutadania del país, com és el Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya. 20 anys de vida on han participat moltes persones que són aquí i moltes que avui no han pogut assistir. Però permeti'm que faci una menció especial a la senyora Teresita Itoiz Cruells, secretària executiva del Consell durant 20 anys, la qual, per motius personals, no ha pogut ser amb nosaltres avui. Des d'aquí una abraçada molt forta i tot l'agraïment per la bona feina. Una salutació també expressa pels presidents de la institució aquí presents, senyors Rafael Hinojosa i Lucena, Josep Maria Ranyer i Blasco i Lluís Franco i Sala. També vull fer palès un record per la presidenta, la senyora Mercè Sala Yesnorkowski, que ens va deixar malauradament fa uns anys. Tinc l'honor, per tant, de presidir una institució amb arrels llargues i amb una trajectòria col·lectiva nodrida d'excel·lent obra tècnica i consensos socials permanents alimentats contínuament. Cal, avui i sempre, fer un reconeixement a l'equip tècnic de la casa, les treballadores i treballadors que fan possible el dia a dia d'aquesta institució i la seva producció de base que delimita una obra de referència fruit de la comuna experiència i de la qualitat del seu treball. També, evidentment, a les conselleres i consellers actuals i als i les que han format part i han fet possible una institució independent i fiscalitzadora de l'obra de govern, promotora de debats i posicionaments i vertebradora de consensos que enriqueixen l'acció conjunta, la de govern i el debat social. I és en aquests moments complicats per la nostra gent, sobretot la gent més vulnerable, en moments de complicacions pels efectes d'una crisi econòmica i social gens soterrada, provocada per la invasió criminal d'una potència al país sobirà d'Ucraïna, són aquests moments els quals institucions de reflexió i consens general poden fer-se encara més útils. Perquè és ara quan prenc més valor el concepte de concertació, de diàleg social, dels efectes beneficiosos dels acords amplis i de les propostes que prenen forma i responen àgilment a les necessitats de la majoria social del país. El Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya ha estat, és i ha d'esdevenir encara més una peça important d'aquesta arquitectura del diàleg social a Catalunya. No arriscaré quan dic que aquest enunciat és compartit, però considero i faig ús de la paraula en nom de la institució que caldria que ho fos de manera més clara. Així aconseguirem ser més útils per les administracions, pels agents socials i econòmics i per la ciutadania en general. També el CETESC alinea aquest missatge amb la voluntat de visibilització i posada a disposició obligatòria a qualsevol institució pública. I això substancia fent exercici de connexió i proximitat amb les administracions locals, les que atenen més directament les qüestions i problemes dels ciutadans i les ciutadanes. Això s'executa comunicant pels mitjans més directes i actuals amb la intenció d'arribar a totes les persones. Això es concreta fent de la interacció i la col·laboració amb entitats i institucions públiques i privades elements de generació i difusió de debats que han de ser útils pel màxim de gent possible. I no oblidem, que ningú ho faci, que la nostra funció prioritària és dictaminar prèviament el fet legislatiu de normes que tinguin afectació a la definició de les 3 paraules que enumerem al nom que ens presenta: treball, economia i societat. Aquesta funció, que porta la potència i legitimitat del consens, de l'acord de les principals organitzacions socials i econòmiques, les més representatives del país. Volem encara ser més útils per connectar amb les principals institucions del país. El govern, però també el Parlament, poden i han de comptar amb aquest, si m'ho permeteu, Parlament social, nom que descriu la manera de fer continuada del Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya. Un Parlament social, un Consell, fet possible per la contribució permanent de les representacions de les principals organitzacions socials i econòmiques del país,
la Comissió Obrera Nacional de Catalunya, la Unió General de Treballadores i Treballadors de Catalunya, Foment de Treball Nacional, PIMEC, Petita i Mitjana Empresa de Catalunya, la Taula d'Entitats del Tercer Sector Social de Catalunya, la Unió de Pagesos de Catalunya, Joves Agricultors i Ramaders de Catalunya, Federació Nacional Catalana de Confraries de Pescadors, Confederació de Cooperatives de Catalunya, a més de 6 persones expertes de gran prestigi, referents al món universitari, empresarial i social del nostre país, elegides a propostes del nostre govern. A totes elles i ells, moltes gràcies per fer possible, real i potent aquesta institució. Senyores i senyors, el Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya no deixarà de fer-se escoltar, d'incidir, d'incomodar, si s'escau, en els debats socials i econòmics del país. La institució té paraula i veu, fruit sempre del consens. Cal que aquesta obra, que les nostres consideracions i recomanacions, encara que no vinculants, siguin prou preceptives com per no ignorar-les en cap cas si les administracions volen dotar-se d'un argumentari, però més d'una opinió compartida per la gent que representa a molta gent al nostre país. Així contribuirem totes i tots a fer un país socialment més just i construït cada dia més i més, sempre al servei de les persones, de totes les persones. Moltes gràcies per la seva atenció. El Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya es va constituir el mes de març de l'any 2002. Es configura com un ens de dret públic amb personalitat jurídica pròpia i plena capacitat d'autonomia. La seva composició, amb una àmplia representació institucional, permet que esdevingui un fòrum permanent d'assessorament, anàlisi i debat entre l'administració i la societat en general. Això ha de servir per fomentar la interacció productiva d'idees i propostes, reforçant el diàleg social a Catalunya. L'any 2006, el CETESC assoleix el punt de màxim relleu a l'esdevenir òrgan estatutari reconegut en l'article 72.2 de l'Estatut d'Autonomia. Entre les seves funcions destaquen emetre dictamen preceptiu i no vinculant previ a la tramitació dels avantprojectes de llei i els projectes de decret legislatiu que regulen matèries socioeconòmiques, laborals i d'ocupació. Emetre dictamen també de plans i programes d'una transcendència especial per al govern, així com assumptes que se sometin a consulta tant des del mateix govern com des de les organitzacions que integren el Consell. Elaborar informes o estudis a demanda del govern o a iniciativa pròpia. En l'exercici d'aquestes funcions, promou la democràcia participativa a Catalunya. El Consell està integrat per 37 membres representants de la societat civil. Es distribueixen en Presidència. Grup primer, format per les organitzacions sindicals més representatives. Grup segon, en representació de les organitzacions empresarials. Grup tercer, el formen representants dels sectors agrari, marítimo-pesquer i d'economia social. I persones expertes de reconegut prestigi en les competències del Consell. El primer president del Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya fou el senyor Rafael Hinojosa i la primera secretària executiva fou la senyora Teresita Itoiz. Els van seguir a la presidència la senyora Mercè Sala, el senyor Josep Maria Reñé i el senyor Lluís Franco. Actualment, el senyor Toni Mora és president del CETESC i la senyora Carme García Jarque n'és la secretària executiva. El Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya forma part de l'arquitectura del diàleg social a Catalunya. El nostre tresor és el consens, un consens obligatori al qual arriben les organitzacions socials més representatives del país. El formen i el conformen per potenciar un missatge que ha de ser útil a totes les administracions del territori i al conjunt de la ciutadania. Això ens ho permet un excel·lent equip tècnic que forma part del continu de la història d'aquesta organització. Els treballadors, les treballadores del nostre CETESC, juntament amb els conselleres i consellers, fan possible una institució que ha de ser encara més útil al conjunt de la ciutadania. Al llarg d'aquests 20 anys, el CETESC ha emès 414 dictàmens. Del seu treball han sorgit 71 informes molt reconeguts sobre temes que afecten la societat. També elabora anualment una memòria socioeconòmica i laboral de Catalunya i un informe sobre la situació del treball autònom. A més, dia a dia fa un seguiment d'indicadors econòmics, socials i laborals
així com de notícies de responsabilitat social de les empreses i nova normativa que difon tant a entitats com a la ciutadania. Així és com el Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya esdevé un òrgan consultiu i d'assessorament de gran importància per al govern en matèries socioeconòmiques, laborals i ocupacionals, amb el repte diari de reforçar el diàleg social a Catalunya i, en definitiva, millorar la vida de les persones. Bé, ara els tres us explicarem una miqueta, parlarem sobre aquests 20 anys. Jo faré una breu referència als punts més rellevants de lo que ha estat aquests 20 anys en les diferents etapes i després la Maria Elena i el José Antonio ens faran una altra visió del CETES. Jo comentar, com ja s'ha dit, que el CETES va ser creat per la llei 3 de 1997, però no va ser fins al març del 2002 que va iniciar la seva andadura, com ja s'ha dit, amb el nomenament del primer president del CETES, el senyor Rafael Hinojosa, i la senyora Teresita Itoiz i Cruells. La Teresita, uns mesos abans, ja s'havia incorporat, més o menys, amb un petit equip procedent del Departament de Treball, d'on ella era la directora de serveis, per crear les condicions mínimes per començar aquesta andadura. I en aquell moment també es van nomenar als 48 primers consellers i conselleres, membres de les diverses organitzacions que en formaven part, que estaven repartits en 4 grups en aquell moment, de 12 membres cada grup. Els primers 4 anys es va crear l'equip de persones, l'equip de treball de la casa, que com ja ha dit el Toni, doncs té un alt nivell d'especialització tècnica i de capacitat d'anàlisi. I una altra fita important d'aquell primer mandat va ser la modificació de la llei. La llei 3 del 97 va ser substituïda per la 7 de 2005, on un canvi significatiu va ser precisament el que es va eliminar el grup quart, que era el grup que representava el govern, i es va remodelar el grup tercer. Tot per garantir la independència en l'emissió de dictàmens i informes que feien els components del Consell. Al febrer del 2006, el senyor Hinojosa és substituït en la presidència per la senyora Mercè Sala i Snorkowski, mantenint a la senyora Teresita Itoiz la renovació i com secretària executiva. En aquell mandat també es van fer remodelacions importants, com el gabinet d'estudis es va dividir en 2 parts més especialitzades, una econòmica i l'altra tècnica, es va definir un pla estratègic, es va fer la remodelació del web amb una aportació molt important de la que encara ens gaudim, que és un espai específic de treball per consellers i conselleres. Es va definir més la producció del CETES com havia de ser i un pla de gestió dels recursos humans. Malauradament, la senyora Sala no va poder finalitzar el seu mandat, com ja s'ha comentat abans, i va ser substituïda en l'any 2008 pel senyor Josep Maria Ranyer Blasco. En la seva etapa, com a fita creiem més rellevant per a la institució, va ser que es va donar a conèixer el CETES en els àmbits de la pròpia Generalitat, en els departaments, i amb això va contribuir a que els dictàmens del CETES passessin a formar part del circuit de decisió de decrets i projectes de llei. També va fer un esforç perquè s'anés coneixent la institució en àmbits més de la ciutadania i els va incloure el Consell en les xarxes socials. Es van obrir a xarxes socials. A continuació, el senyor Lluís Franco i Sala va ostentar la presidència des del 2014 al 2020, que si no tinc mal entès, els 2 vicepresidents actuals s'incorporen en aquella època en el CETES. I durant la seva etapa es va iniciar la col·laboració internacional amb el CESER de l'Occitània i es va fer un
esforç molt especial per a la sobtada pandèmia que la institució mantingués la seva activitat en tot moment. El 31 del 12 del 2020, just en aquest dia, va ser nomenat president el Toni Mora Núñez i des de la primera vegada de la constitució del CETES no és renovada la senyora Teresita Itoiz com a secretària executiva degut a la seva jubilació. Per tant, li desitgem una bona situació. I durant aquesta etapa, de fet durant l'any 2021, hem incorporat millores tecnològiques, les que han estat imprescindibles per poder realitzar totes les activitats del CETES en format híbrid, que ens permet presencial i online, i això conjuntament amb una presència bastant permanent, molt sovintejada en les xarxes socials, que també han augmentat i que això ha fet que el creixement dels seguidors durant l'any 2021 hagi estat d'un 30% aproximadament, doncs ens ha permès que les visualitzacions de totes les jornades del CETES hagin crescut exponencialment. I tenim altres objectius, que suposo que aquí el José Antonio, que ens parlarà de futur, ens donarà més, però internament volem, i estem en ello, donar a conèixer la institució en l'administració local i en la ciutadania. Hem començat i volem col·laborar més intensament en totes les entitats en les que tenim una vinculació. Estem començant a redefinir processos i procediments que ens permetin millorar en eficiència i hem començat a aplicar noves tecnologies per modernitzar alguns dels productes del CETES. Si em permet, l'exconseller Chakir ens va recomanar en el seu moment fer un DAFO quan vam arribar a aquesta casa i totes aquestes coses van sortir precisament de les aportacions de tant membres de la plantilla com consellers i conselleres i que ens recomanaven totes aquestes activitats. I jo ara dono la paraula a la Maria Elena de Felipe, que és la vicepresidenta segona del CETES en aquest moment. Maria Elena. Està connectat? Moltíssimes gràcies, Carme, molt honorable president, president del Consell, autoritats, companys, consells i amics. Ja han passat 20 anys de feina del Consell del Treball Econòmic i Social. No se sent? No se sent? No. Ara se sent? No, és que no funciona. Sí? Pues mira, vamos a este. Vale, pues repeteixo. Moltíssimes gràcies. Teòricament sí que se'n sent. Moltíssimes gràcies. Vale, gràcies. El tema de la distància, molt bé. Molt honorable president, president del Consell, autoritats, companys i amics. Ja han passat 20 anys de feina del Consell de Treball Econòmic i Social a Catalunya i hem pogut conèixer la trajectòria exitosa del CETESC. Aquest èxit obeeix al paper que ha desenvolupat com a cooperador necessari de les polítiques públiques i els àmbits econòmics i socials, si em permeten una llicència, com a parlaments socials representatius organitzats d'una societat civil, forta, com ha estat sempre la catalana, davant dels diferents reptes, treballant a favor de la res pública. Un país fort, democràtic, econòmic i socialment requereix d'una societat civil forta i també d'una societat civil independent del poder polític, si vol fer bé la seva feina. Alhora d'aquesta societat civil també requereix d'una estructura organitzada per fer arribar la seva veu i posicionament i aquest és el paper del Consell Econòmic i Social al món, a Europa i també a Catalunya. És essencial com fer aquesta veu i posicionament dels consells, i ho és perquè hem apostat per el consens i, per tant, reduir i eliminar tot i que tenim molts casos legítimament diferències que hi ha i que són presents. El valor del Consell no són les parts o els grups, és el seu conjunt, la totalitat del Consell i els seus posicionaments. Aquesta entesa de cops no és fàcil, però la voluntat i determinació de la recerca del consens ens empeny a fer transaccions a la recerca dels equilibris i a fer-la arribar una veu forta. En aquest paper de cooperador necessari, tot i que no vinculant, que hem de fer el Consell i els seus consellers davant de les polítiques públiques, ja sigui el govern o el Parlament.
No penseu que és fàcil això de passar la fulla i mantenir aquí el micròfon. En el CETES fem i continuarem fent una defensa del diàleg social. Dins aquest àmbit també una confiança que exigeix el consens, ja que difícilment situacions amb manca de confiança mútua haguessin permès assolir aquest consens de la multitud dels informes, que ja ho hem vist, que aprova el CETES o bé la quasi totalitat dels dictàmens que ha emès al llarg d'aquests 20 anys. Segurament ens caldria reforçar la nostra visibilitat per fer de poder aprofundir en el desenvolupament de les polítiques públiques que porten de forma més consensuades els agents econòmics i socials i on el pacte sigui el centre i els dictàmens i les diferències, els extrems i ben allunyats. Finalment, assenyalar amb rotunditat que no som l'actor principal de la política, però sí un cooperador necessari, perquè aquesta política incorpori més valor i més representativitat en un context on cada cop es treballa més en xarxa. I crec que com a societat no podem renunciar a la bona feina, a la feina consensuada dels agents econòmics i socials de Catalunya que ha fet el CETESC amb el valor social i econòmic d'una democràcia madura com la nostra. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, Maria Elena. I ara ens posarà deures el José Antonio Pasadas, que és el vicepresident primer del CETES en aquest moment. Bona tarda. Primer de tot, no podem parlar dels reptes de futur sense ser dignes hereus de tota aquesta gent que sou aquí aquesta tarda i moltes persones que no han pogut venir. Molt coneixement, molt espírit negociador i moltes hores de negociació. Jo crec que això, i el president ho posava en valor, és un dels principals, el capital principal que té el CETES i que això s'ha posat en valor des del principi. Són 20 anys, però aquest espírit encara perdura en els consellers i conselleres que estem actualment. Los retos, por tanto, a los que se enfrenta el CETES pues están dirigidos a continuar siendo un instrumento eficaz que ayude a la sociedad catalana a afrontar los desafíos socioeconómicos, pero mejorando también su influencia en las instituciones públicas. A vegades, en el dia a dia del CETES, tenim la sensació que a vegades estem per darrere de les actuacions polítiques. Jo crec que això és important que revertim aquesta situació. El treball que es fa als informes i estudis és una font molt important de coneixement i sobretot de consens que ha de ser inspiradora per a les polítiques públiques. Per tant, jo crec que l'assignatura pendent que tenim per davant ha de ser la de reforçar aquest espírit, aquesta institució de diàleg social, negociadora, i que per tant ajudarà i ajuda a fer millors polítiques públiques. Per tant, jo crec que aquesta funció és la principal. Això es ve agreujat per la situació que tenim. Tenim una situació que tots coneixem, la crisi provocada per la pandèmia, després la crisi dels mercats, de la logística i ara una invasió d'Ucrània que això ens afecta a les nostres portes i que ens fa, hem de reflexionar i en aquest sentit els Consells de Treball Econòmic i Social d'arreu de l'Estat i el CETES, junt amb el CES, hem subscrit la Declaració de Santiago on posem èmfasis en això, en reforçar el diàleg social i en reforçar els òrgans en els quals acordem i ens ajuden a avançar i a ser el faro de les polítiques públiques. Yo creo que ese es el reto o los principales retos que tenemos en el CETES. Gracias. Gracias, José Antonio.
Doncs ara, si no voleu fer cap comentari addicional, demanaríem al molt honorable senyor Pere Aragonès, president de la Generalitat de Catalunya, que clogui aquest acte. President del FETESC, conselleres i consellers del Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya, expresidents del Consell, secretari del Govern, els càrrecs del Govern que avui ens acompanyeu, diputades, diputats, exconseller de Treball, senyores i senyors, molt bona tarda. Benvinguts al Palau de la Generalitat, benvinguts a casa vostra. Una salutació especial també a tots els treballadors i treballadores del FETESC que avui ens acompanyeu. Benvinguts en aquesta celebració del 20è aniversari de la creació del Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya. Un òrgan reconegut per l'Estatut d'Autonomia que és determinant pel progrés econòmic i social de Catalunya. Una eina de país que fa una tasca discreta, però una tasca ingent i absolutament necessària. Una tasca sense fer soroll, massa vegades encara poc visualitzada, l'hem de visualitzar encara més, però indispensable. Indispensable per l'impuls, per la resiliència, per la transformació i per l'avenç del nostre sistema productiu. I per això té tot el sentit commemorar aquest aniversari, també per posar en valor la tasca feta fins ara i sobretot projectar-la de cara al futur. I també per agrair la feina feta. Les institucions del nostre país tenen sentit quan permeten la continuïtat, quan fan aquesta tasca amb vocació de servei al país, però les institucions també les composen les persones. I per tant és el moment també avui d'agrair a tots i totes els que durant aquests darrers 20 anys han format part del FETESC com a conselleres, com a consellers, com a treballadores i com a treballadors, o també les desenes i desenes de persones que han col·laborat amb la tasca de la institució. Per tant, avui és un dia per posar en valor aquesta tasca i reivindicar també tots els espais, com aquest organisme, totes les eines que de forma indiscutible ajuden a enfortir la concertació i el diàleg socials. Perquè el que fa 20 anys era una bona manera de canalitzar i afrontar els reptes socioeconòmics que teníem com a país, avui, si era important fa 20 anys, avui, amb una complexitat creixent, és absolutament imprescindible. Avui, el diàleg i la concertació social són un imperatiu si volem avançar, si volem progressar, oferim prosperitat i benestar al conjunt de la ciutadania. I hem de partir de la voluntat de progrés de la societat catalana. I sabem que quan s'alinea l'excel·lència i el compromís dels treballadors i treballadores, quan s'alinea també la força emprenedora de les empreses i la voluntat transformadora de les institucions, aquesta voluntat de progrés de la societat catalana apareix en la seva màxima expressió. I aquesta fórmula, aquesta alineació, només es construeix a partir del diàleg social i de la concertació, i que s'enforteix en espais tan importants com el propi Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya. L'objectiu de les institucions de Catalunya és millorar la vida de la ciutadania d'aquest país. En definitiva, fer més fàcil, més amable, més justa, més feliç la vida dels nostres conciutadans. I això passa per cuidar i impulsar l'economia del país. En un moment certament molt complicat, en què se'n generen molts reptes i on de ben segur el Consell de Treball Econòmic i Social és i serà una peça fonamental per les decisions que haurem de prendre de cara al futur. En un moment en què tenim una inflació en uns nivells que hem de tirar dècades enrere per trobar xifres comparables. Una inflació provocada especialment per l'augment del preu de l'energia, també per la interrupció de cadenes de subministraments, que ja era prèvia a l'esclat de la guerra d'Ucraïna, però que s'ha accelerat d'ençà de l'inici de les operacions de l'exèrcit rus a Ucraïna i els efectes que ha tingut sobre l'energia i també sobre tots els productes en els quals aquests dos mercats són molt importants. Per tant,
el camí són els acords, i un dels acords que haurem de treballar perquè es produeixi és un gran acord de rendes. Un acord també que ha de passar per afavorir l'augment salarial i especialment l'augment del salari mínim per tal d'evitar que aquesta onada inflacionària evitar que impacti el mínim possible en el poder adquisitiu del conjunt de la població i especialment de la població que té uns ingressos més baixos, de les treballadores i dels treballadors amb ingressos més baixos i que, per tant, la inflació impacta en les seves vides d'una forma molt més intensa. I, per tant, és necessari aquest acord, hem de treballar per avançar en aquest sentit. Totes les mesures que des del Govern de Catalunya, des de les institucions del país, puguem fer per avançar cap a aquesta gran concertació, aquests grans acords, és absolutament imprescindible per evitar que el que avui és uns indicadors, el que avui són uns indicadors de caràcter macroeconòmic preocupants i alarmants es tradueixin en un empitjorament de les condicions de vida i, per tant, ens porti a una crisi de caràcter social que afecti de nou a la població més vulnerable. I, per tant, en paral·lel, hem de seguir treballant en la transformació del nostre sistema productiu. No només a partir de normes, d'acords, de voluntats, podem transformar les condicions de vida de la ciutadania. És també a partir de les condicions materials. I això necessita d'una estructura econòmica que per si mateixa creï llocs de treball de qualitat, sigui una estructura econòmica molt més resilient i hi hagi un augment de la productivitat. Aquesta transformació del sistema productiu ha de passar necessàriament per una transició energètica que hem d'afrontar amb molta més intensitat que el que s'ha fet en els darrers anys. Avui és absolutament necessari, és un imperatiu, no només per una qüestió ambiental, ho és també per una qüestió de defensa del model productiu del país. I també una aposta per l'economia circular i, per tant, per alinear el que serà la nova economia de Catalunya en un món nou en el que l'escassetat de materials serà major i, per tant, és imprescindible aquest impuls de l'economia circular. Amb una aposta clara també per la digitalització i fent-la arribar arreu. Avui hi ha moltes escletxes, hi ha moltes clivelles que divideixen el nostre país. I no són, com s'ha dit en algunes ocasions, aquelles que tenen més a veure amb elements d'identificació o d'identitat, de llengua i cultura, ni tampoc d'origen, sinó són aquelles que tenen a veure amb les condicions de vida, amb la desigualtat econòmica. I, per tant, la transformació, també la digitalització, ha d'arribar arreu i aquest és un dels objectius de la política industrial del govern i també de les polítiques digitals del govern. I l'economia catalana té futur si recupera una aposta clara per la reindustrialització del país. En aquests moments, el que és el pes de la indústria en el Producte Interior Brut de Catalunya està al voltant del 19,8%, l'any 2020, per tant, amb la caiguda d'altres sectors, podem dir que la mitjana dels darrers anys és al voltant del 19%. Ha d'augmentar. I ha d'augmentar fins a arribar a l'any 2030 al voltant del 25% i que Catalunya torni a ser, a nivell europeu, un territori altament especialitzat en indústria. Els fons Next Generation són una oportunitat, però cal, al costat de la canalització de les inversions, acompanyar-ho de les normes, del marc normatiu, del marc regulatori, de polítiques públiques adequat. I per això contem amb el Consell de Treball Econòmic i Social en aquesta tasca. I malgrat alguns discursos que hem sentit, derrotistes, que intenten dibuixar una suposada decadència econòmica del país que no s'adiu amb l'evolució comparada dels indicadors macroeconòmics més importants, tenim bones notícies que ens refermen que avui Catalunya segueix sent una terra d'oportunitats, una terra a favor de la inversió i d'aquesta reindustrialització verda i digital. Avui s'ha fet públic el que és la major inversió de nova implantació industrial de Catalunya en els darrers 20 anys. L'aposta d'Ilgin Materials per crear una planta de components de bateries a Mont-roig del Camp és una excel·lent notícia que s'ha aconseguit gràcies al treball i la cooperació entre les administracions i sobretot també a tot el llegat que tenim d'oferir gent formada, d'oferir ubicacions concretes, de tenir una capacitat de connexió d'infraestructures que és millorable però que és rellevant
i per tant ho hem de posar en valor. Aquesta planta de components de bateries elèctriques és un exemple, és potser el millor exemple que tenim fins ara, n'han de venir més, d'aquesta reindustrialització verda i digital que tenim i ens ha de fer retornar aquesta confiança en nosaltres mateixos. Per tant, és imprescindible, com deia abans, que veure la realitat que tenim davant i, per tant, allunyar tots els discursos derrotistes i creure en nosaltres mateixos. Sense autocomplaença, amb tota l'autoexigència, però també amb tota l'autoestima. Hem de creure més en el potencial del nostre teixit productiu, en l'experiència, en el talent, en la capacitat de treball, en la creativitat que té el nostre teixit productiu i que ens ha permès en el passat superar situacions tan o més complicades com les que estem vivint. I a partir d'aquí, pensar en gran i amb tota la voluntat de sumar. Repeteixo, quan som capaços d'alinear el compromís dels treballadors i treballadores de Catalunya, la voluntat i l'esperit emprenedor de les empreses i la voluntat transformadora de les institucions, i aquí contem també la tasca que fa el CETESC, estem en el camí d'aquesta millora del teixit productiu que permeti una millora de les condicions de vida del conjunt de la ciutadania de Catalunya. Això és el que ha fet i continuarà fent, estic absolutament convençut, el CETESC, sent exigent amb el govern, sent també propositiu, com els informes sectorials que s'han anat fent al llarg d'aquests anys, posant-hi l'aportació dels agents econòmics i socials en les normes que elabora el govern, que estan clarament vinculats al treball, a l'economia o en els aspectes més socials de la nostra activitat legislativa i normativa. I sobretot posant en valor aquesta concertació, aquest diàleg que avui és més imprescindible que mai, pensant sempre en l'objectiu que tenim, que és el benestar i la prosperitat del conjunt de la ciutadania. Per tant, per molts anys més de bona tasca, al Consell de Treball Econòmic i Social, un agraïment a tots els que n'heu format part, n'heu estat vinculats al llarg d'aquests 20 anys i tota l'energia, els que avui en formeu part i en formaran part en el futur. Molt bona tarda, moltes gràcies a tothom.